En Comú Podem revalir de la victòria a Terrassa, tot i perdre 3.200 vots. Tots els partits perden vots, excepte Esquerra, que en guanya 700, i el Partit Popular 1.341. El PSC es manté segon, mentre que Ciutadans recula la quarta posició. Convergència Democràtica de Catalunya és la sisena força més votada a la ciutat. El que es coneix com a pacte per a la diversitat afectiva, sexual i d'identitat de gènere, de SIC, Compte ja amb prop d'una quarantena d'adhesions realitzades. L'acord es va formalitzar el novembre de 2014. En els propers mesos, el pacte vol aconseguir més adhesions de la ciutadania i de les entitats. Salta quantitatiu i qualitatiu de la cinquena edició de la Yellow Cup Cadet de tenis. Les instal·lacions de l'Atlètic acullen un any més les promeses del tenis en un torneig que torna a ser campionat d'Espanya per equips cadet. Hi participen un total de 370 jugadors i jugadores de 62 equips. Una quinzena de persones gaudeixen de la música del Jardí de Fàtim en una terrassa de la ciutat. Eren els primers espectadors del Terrassa Secreta que proposa una nit de cultura en un espai que es manté en secret fins al moment de l'espectacle. Sí. Què tal? Bona nit. En Comú Podem torna a guanyar les eleccions generals a la nostra ciutat, a Terrassa. La coalició d'esquerres aconseguia aquest diumenge el 28,42% dels vots dels terrassencs. El segon partit amb més suport ha estat el PSC, Esquerra Republicana tercer, quart Ciutadans, cinquè Partit Popular i sisè Convergència Democràtica. El panorama electoral d'aquestes generals a Terrassa no ha canviat massa respecte al resultat del 20D, -er, això sí, amb alguns matisos. En Comú Podem segueix sent la primera força després de rebre 28.602 vots, però en perd 3.200 respecte al desembre. En percentatge es manté en el 28%. Al darrere es conserva el PSC, que també perd vots. Ara n'ha rebut 18.130, 1.175 menys que el 20D. El percentatge de vot es manté en el 18% amb un lleuger increment. Esquerra passa de quarta a tercera força per davant de Ciutadans i és un dels pocs partits que guanya vots gairebé 700. Els republicans han rebut aquest 26J, 14.924 suports, un 14,8% del total, dos punts per sobre que el 20D. Ciutadans és el partit més castigat per la repetició de les eleccions. Perd gairebé 4.000 vots i es queda amb 12.776 suports i un 15% dels vots. El PP avança a Convergència i es situa en la cinquena posició. És l'altre partit que guanya vots, 1.341. Aquest cop li han donat suport 12.355 electors, un 12,3% del total. A la cua dels grans partits es queda Convergència, ara sense reagrupament ni demòcrates de Catalunya ha perdut 1.800 vots respecte a la democràcia i llibertat del 20D. Els nacionalistes tenen ara 10.509 vots, un 10,4% del total. Pel que fa a les candidatures minoritàries, el PACMA ha rebut gairebé 2.000 vots, 500 més que el desembre, un 2% del total, mentre que Recortes Cero i el Partit Comunista del Poble de Catalunya estan per sota dels 400 suports. A Terrassa, la participació en aquestes eleccions generals ha estat baixa i s'ha situat... 6 punts per sota de la del passat 20 de desembre. La participació més alta es registrava al districte primer i la més baixa al segon. La participació en la repetició de les eleccions generals cau 6 punts a Terrassa i se situa al 66,10%. Respecte a les eleccions de desembre del 2015, suposa un descens del 6,18%, ja que aleshores van passar per les urnes un 72,28% dels ciutadans. Aquest 26J han exercit el seu dret a vot 101.143 persones. L'abstenció ha estat del 33,90%. Això vol dir que 51.882 electors s'han quedat a casa. Al desembre, l'abstenció es va situar al 22,72%. A Catalunya, la participació ha baixat un 3%. En canvi, a Espanya s'ha mantingut i només ha variat unes dècimes. A Terrassa, per districtes, es repeteix la tendència a la baixa a tots. Així, al districte 1 la participació es queda en 64,33%. Pel que fa al districte 2, han votat un 57,63%. Quan al districte 3, aquest 26J, han votat 59,99% dels veïns. I pel que fa al districte 4, han votat 62,16%. També el districte 5 pateix una baixada de participació amb el 62,74%. Finalment, el districte 6 manté la tendència general de tota la ciutat i registra un nombre de votants del 60,12%. Per barris, el més participatiu en aquestes eleccions generals ha estat l'antic poble de Sant Pere, amb un 69,82. A l'altre extrem, del registre trobem Vilardell, que amb un 42,26% de votants se situa en el darrer grau de la llista. I anem a tot seguit a les valoracions, a les reaccions d'aquests resultats. En Comú Podem, com dèiem, guanya per segona vegada consecutiva unes eleccions generals a Terrassa, a més de 10 punts de la segona força més votada i duplicant a la tercera. La formació també ha revalidat el triomf a Catalunya. Això demostra, segons els seus representants, que la ciutadania valida el projecte i esperen que el PSOE s'assumi a les forces del canvi. Entenem que la ciutadania de Terrassa torna a reafirmar en Comú Podem i creiem que per extensió a Terrassa en Comú, com les forces que poden liderar el canvi en primera instància a Terrassa i en una instància més superior a Catalunya i a Espanya. Hem revalidat el, els, els mateixos resultats que el 20 de desembre i, i hem guanyat les eleccions a Catalunya. Això demostra també una força de canvi, eh, valida el projecte de, de Comú Podem a nivell de Catalunya i per tant ens, eh, ens, ens obre un escenari interessant. Ara veure també a la resta de l'Estat amb els resultats obtinguts i, um, eh, i a veure què fa el PSOE, vull dir que està una mica a les seves mans, eh, si pacta i fa gran coalició o si o si suma amb les forces del canvi. Per la seva banda, el PSC millora en mig punt percentual el resultat del 20 de desembre a Terrassa. Les coses queden pràcticament igual per aquesta formació a nivell local, però a nivell estatal els seus dirigents recriminen a Unidos Podemos que no s'assumessin al pacte amb el PSOE per formar el govern en les passades eleccions i els demanen que reflexionin ara. De cara al futur, el primer secretari de la Federació del Vallès Oest del PSC, Amadeu Aguado, afirma que el Partit Socialista continuarà apostant per l'encaix de Catalunya en un estat federal. Bé, doncs a Terrassa podem dir que percentualment, pràcticament, pel que fa al Partit Socialista, que era igual, podem guanyar mig punt per respecte a les del 20 de, de desembre. Per fer aquest viatge, els senyors de Podemos penso que havien de fer un, una reflexió. Quan es va, es va tenir l'oportunitat de, de sumar, no es va fer i ara es feia amb la intenció de fer veure que es podia i la veritat és que no Podemos. Bé, a partir d'ara no sé com aniran les negociacions o el que fa als pactes. Nosaltres es mantenim en el nostre guió ferm, no, no canviem, continuarem sent socialistes. Fa molt temps que ja ho som de socialdemòcrates. Apostarem i seguirem treballant per la reforma constitucional constitucional, per l'encaix de Catalunya federal amb Espanya i d'aquí no ens mourà ningú. Esquerra Republicana manté els nou diputats i incrementa 27.000 vots respecte als resultats del 20D. Carme Labòria ha donat per fet un govern del Partit Popular, tot i que tampoc ha tancat la porta a la repetició d'unes noves eleccions. Respecte a Terrassa, ha destacat que Esquerra s'hagi convertit en la tercera força més votada desplaçant a Ciutadans. Amb els resultats a Catalunya, la republicana ha destacat que el dret a decidir es torna a imposar per contra d'uns resultats estatals que demostren una Espanya bipartidista. Finalment, la Bòria ha donat per liquidada la idea que Espanya pot arribar a canviar i mirar Catalunya d'una manera diferent a l'actual. I després d'Espanya, els resultats, o sigui, un partit que, que s'ha demostrat claríssimament que és corrupte, que ha estat confabulant contra Catalunya i a sobre incrementi amb 14 diputats, a mi això no m'agrada. Però, de totes maneres, això ens demostra una cosa que està claríssima, que és que Espanya no té cap mena d'intenció de canviar, ni referèndums, ni federalisme, ni cap mena de relació diferent amb Catalunya. Sumant les forces a Catalunya, el que està clar és que majoritàriament la gent vol que hi hagi un referèndum, els partits independentistes doncs es mantenen, tenen un suport, i a més a més el, partit, el tema del dret a decidir està a primera línia aquí a Catalunya. No? A Espanya no. Entretant, el Partit Popular és el gran vencedor de les eleccions generals. Uns resultats que des de Terrassa es valoren com un no a un govern d'esquerres. Han afegit que Ciutadans ha perdut vots perquè s'ha mostrat com un soci de les esquerres. Respecte a la participació, el PP considera que aquestes eleccions s'han convençut com una segona volta on els electors havien de canviar el vot perquè s'havien equivocat. Tot i els bons resultats, els populars no poden governar en solitari i hauran de buscar suports. Per això han apel·lat a la responsabilitat del Partit Socialista. encara amb més raó, amb més motiu, ha de governar el Partit Popular. I és que el missatge del ciutadà està claríssim. Ens encantaria que el Partit Socialista fos responsable, entengués el missatge del ciutadà i ens recolzés a, anar, com a mínim a la investidura i que podríem formar oposició si no volen governar conjuntament, però com a mínim facilitar que hi hagi un govern, el govern triat. Ciutadans passa de ser la tercera a ser la quarta força més votada a Terrassa. Perd prop de 4.000 vots respecte al 20 de desembre. Tot i la baixada de la participació, les dades de la qual encara han d'analitzar més acuradament, la formació creu que el pacte amb el PSOE l'ha penalitzat en aquesta votació. Malgrat tot, Ciutadans qualifica els suports aconseguits en aquesta ciutat de resultat digne. Pensem que podem defensar un resultat que és digne en aquesta ciutat. Estem per sobre del Partit Popular, estem per sobre de Convergència i Unió i la resta de partits han més o menys han fet la mateixa foto que havíem fet doncs, fa uns mesos. Llavors, el balanç, balanç positiu en el sentit doncs, de que era un, un confrontament electoral molt complicat per a aquesta polarització i pensem que aquest missatge que nosaltres hem elaborat, que, que hem treballat tant a la ciutat com, com també a Catalunya i a la resta d'Espanya de moderació, de pacte, de diàleg, doncs, d'alguna mesura en aquesta polarització s'ha vist perjudicat. No? I finalment, en aquest repàs a les diferents reaccions, Convergència Democràtica ha mantingut els vuit diputats al Congrés que ja va obtenir el desembre. Des de Terrassa, Montserrat Caupena ha obert la porta a unes noves eleccions en uns mesos si els partits segueixen en la mateixa línia i no arriben a un pacte. A més, ha obert la porta a donar suport a un govern que accepti els punts que plantegen el primer de tots, la convocatòria d'un referèndum sobre l'increment de diputats del PP que opena ho ha vinculat al descens de Ciutadans, que ha titllat de marca blanca del Partit Popular. Finalment, la Convergent ha criticat durament la formació en Comú Podem i la seva confluència en Podemos. que han guanyat també enganyant-nos, perquè aquesta bandera que ens posaven del referèndum no és veritat, i ells ho saben, i veient aquests resultats ho sabien, i per tant ens han enganyat a molta gent a molta gent, perquè la promesa era que un referèndum. Després era una línia vermella, després no. Per tant, bueno, han arribat on han arribat. Si a les forces independentistes haguéssim anat juntes, probablement els haguéssim superat i, per tant, es hagués vist una clara... De fet, que hagués vist Catalunya d'un color diferent. No ha pogut ser. Bueno, continuarem. L'endemà del 26J, la patronal Secot demana arribar a acords per formar govern el més aviat possible que garanteixin el camí de la recuperació econòmica. En aquest sentit la patronal exigeix un paper actiu en les definicions de les noves polítiques econòmiques i empresarials. Sacot destaca que en qualsevol escenari possible, els empresaris continuaran treballant per fer empresa i construir un país més competitiu i cohesionat. El Ministeri de Foment ha licitat l'estudi informatiu del tram del quart cinturó entre Terrassa i Granollers. Aquest estudi d'un cost de gairebé 2 milions d'euros s'ha de servir per comparar i definir les diferents possibilitats de traçat que ha d'acabar enllaçant amb l'autopista AP7. Un cop elaborat es farà l'exposició pública i l'avaluació d'impacte ambiental. En total seran aproximadament 35 quilòmetres d'autovia que costaran uns 400 milions d'euros. Amb aquest tram s'acabaria doncs la B40 unint el Baix Llobregat i els dos Vallesos. El tram entre Terrassa i Abrera està previst que es posi en funcionament el 2018. El que es coneix com a pacte per a la diversitat afectiva, sexual i d'identitat de gènere, de SIC, compta amb prop d'una quarantena d'adhesions realitzades. L'acord es va formalitzar el novembre de 2014. En els propers mesos, el pacte vol aconseguir més adhesions de la ciutadania i de les entitats. Dimarts a la tarda, dia 28, se celebra a la plaça Vella el Dia de l'Orgull Gai, Lésbic, Trans i Bisexual. Els actes es tenen a dimecres amb una sessió de cinema al Catalunya i una festa i manifestació el 23 de juliol. Aquests actes s'emmarquen en les accions que porta a terme el Pacte per a la Diversitat Afectiva Sexual i d'Identitat de Gènere de Sitge, un acord signat al novembre de 2014. El pacte de Sitge va néixer per normativitzar la diversitat lluitar contra la LGT-fòbia i formar, orientar i conscienciar la ciutadania en el respecte. Com a balanç d'aquest any i mig, el pacte compta amb 39 adhesions, entitats, institucions o sindicats, entre ells l'Ajuntament de Terrassa. I de les 38 accions proposades, 20 s'han realitzat, 11 s'han iniciat i 7 queden pendents. Un dels dubtes que teníem nosaltres al principi de començar el pacte era si això es quedaria en un paper que signaríem tots i ens aniríem a casa i ens alegra comprovar que no ha sigut així i que s'estan portant endavant accions i que cal seguir treballant perquè la feina que s'està se fent és molt important. Entre aquestes accions figuren, per destacar-ne algunes, el microcurtmetratge que realitzaran els alumnes de l'Institut Santa Eulàlia i que servirà per tractar el tema del respecte a la diversitat sexual en les xerrades que fan els Mossos d'Esquadra a tots els instituts de Catalunya o que les persones trans i intersexuals visquin d'acord amb el gènere que sentin. Així, els cinc equipaments esportius municipals poden inscriure's amb el nom i el gènere que senten i properament també ho podran fer en els carnets de les biblioteques. Fer complir la llei i avançar cap a la igualtat real també és un objectiu. Podria avançar que des d'aquest ajuntament i d'acord amb les associacions LGTB, fa una setmana vam formular una denúncia per tot uns atacs xenòfuss que van haver-hi a les xarxes arrel dels atentats d'Orlando una denúncia que està tramitada a la Fiscalia de Delictes d'Odi de Barcelona. En els propers mesos, el pacte vol aconseguir més adhesions de la ciutadania i de les entitats, formar més professionals, mestres i monitors que tracten sobretot amb nens i joves i estendre aquestes accions formatives a l'àmbit sanitari, entre altres coses. Aquest dilluns han començat els casals d'estiu que cada any preparen clubs i entitats. També ho han fet els que cada any organitzen l'Ajuntament i diverses entitats de lleure. Aquest any se n'ofereixen 22 amb més de 1.700 places. Com cada any s'ha proposat un tema comú a tots els casals. Enguany és el món al revés, amb el que es pretén treballar la perspectiva de gènere i l'educació emocional. La durada dels casals és variable entre 3 i 5 setmanes. Enguany s'han becat 663 infants. Són 153 més que l'estiu passat. Una ampliació pressupostària d'uns 30.000 euros respecte a l'any passat ha fet possible atorgar beques a totes les famílies que havent inscrit els seus fills als casals han demanat ajuts i complien els requisits establerts pels serveis socials municipals. Divendres passat, diada de Sant Joan, va començar la temporada d'estiu a les piscines municipals de Terrassa. Estaran obertes fins al dia 4 de setembre. Si el temps acompanya, la de Vallparadís rebrà més de 1.000 persones cada dia. Ha començat la calor i la temporada d'estiu de les piscines municipals de Terrassa, una de les millors vies per combatre la pujada de temperatures. Des d'aquest cap de setmana i fins al 4 de setembre, les piscines com la de Vallparadís estaran obertes de dilluns a diumenge entre dos quarts d'onze del matí i dos quarts de vuit del vespre, un servei que els usuaris valoren positivament, tot i que amb alguna millora d'organització. D'aquí al primer any que vengo hem agafat el carnet familiar y lo demás todo bien, y la piscina muy bien, todo en general. Bé, en general tot molt bé. El, El pitjor d'aquí és la gent, la gent que no es comporta. Vull dir, en general tothom es comporta bé, però sempre hi ha algú que no es comporta i ha... creen algun petit conflicte i tal. I alguna cosa a millorar és el tema de la, de la documentació pels carnets, que ho tenen una mica mal muntat, que es monta molta cua el primer dia que es ve. La de Vallparadís és la piscina municipal amb més capacitat de les cobren durant la temporada d'estiu al costat de les de Sant Llorenç, la Maurina i les Arenes. Té una capacitat d'entre 1.200 i 1.400 persones que omple cada dia. Els usuaris tenen diferents modalitats d'abonament per gaudir del servei. Hi ha les temporades quinzenals, que permet venir 15 dies i després marxar de vacances o fer el que vulgueu. Hi ha la temporada temporada completa, també amb descomptes, multifamiliars, hi ha també els familiars normals, eh, els abonaments en targetes de 10 dies, que els pots fer servir durant tota la temporada, i les de 5, les infantils, que també surten més econòmiques, jubilats, que surt més econòmic, els menors de 7 anys mai paguen... I els de 14, els menors de 14, entre 14 i 18, tenen un preu especial també. De fet, la piscina de Vallparadís va batre un rècord l'any passat amb quasi 73.000 usuaris durant la temporada. La de les Arenes va acollir més de 25.500 usuaris, la de Sant Llorenç poc més de 19.000 i la Maurina més de 13.100. Moment eh, tot seguit eh, per parlar de la rebella de Sant Joan que es tancava a Terrassa sense incidents destacats. Mútua i Hospital van atendre una desena de persones amb ferides lleus. Els bombers van fer 48 intervencions per apagar incendis de contenidors i de vegetació. Terrassa tanca una rebella de Sant Joan amb foc, coques i petards fins a altes hores de la matinada. Durant la celebració no hi ha hagut cap ferit de gravetat. Entre Mútua de Terrassa i l'Hospital de Terrassa han atès una desena de persones amb ferides lleus per culpa de les cremades dels petards o del foc. Entre elles, sis eren menors d'edat. A més, hi ha hagut nou positius en els controls d'alcoholèmia que la policia municipal ha fet per la ciutat també s'han detingut dues persones. La primera al carrer de la Rasa per un presumpte delicte de lesions i la segona és un menor. Aquesta ha estat detinguda a l'Avinguda Jaume I per un presumpte robatori a l'interior d'un vehicle. El mobiliari urbà també ha patit les conseqüències de la rebella de Sant Joan, ja que s'han cremat 17 contenidors d'escombraries i hi ha hagut 3 incendis a zones de matolls. En total, els bombers han hagut de fer 48 serveis a Terrassa entre els incendis a contenidors i a la vegetació. El més destacable en aquest sentit ha estat l'incendi d'un vehicle abandonat al carrer Palència, on els bombers han intervingut tot just començada la matinada. La policia municipal apunta que possiblement l'incendi hagi estat provocat. La comarca del Vallès Occidental és on els bombers han hagut de fer més actuacions de tot el país amb 268 serveis, segons els mateixos bombers de la Generalitat. des d'un més barat volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Ah, exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un més barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un més barato patrocina els esports. Moment ja per la informació esportiva. Avui no obrirem aquest apartat parlant de futbol, sinó de tenis. Joan Gutiérrez, què tal? Bona nit. Bona nit, Francesc. Sí, parlem de tenis, d'una competició ja, podríem dir, que va agafant cos en els darrers anys, que és la Yellow Cup que organitza l'Atlètic, i que jo crec que és una bona oportunitat de poder veure diuen que les futures promeses d'aquest esport, estem parlant de, de tenis, evidentment. Com dèiem, demà arrenca a Can Sales una nova edició, la cinquena, d'aquesta Yellow Cup, que, com dèiem, reunirà les futures promeses del tenis espanyol. En total són 62 equips, superant la xifra de l'any passat i 370 jugadors i jugadores procedents de les diferents federacions territorials. Per tercer any consecutiu, el torneig serà Campionat d'Espanya per equips. Les promeses del tenis espanyol se citen a partir d'aquest dimarts a Can Sales. Les instal·lacions de l'Atlètica acullen la cinquena edició de la Yellow Cup, que per tercer any consecutiu serà campionat d'Espanya per equips cadets. El torneig fa un salt a nivell quantitatiu i passa dels 54 equips de l'any passat als 62 d'aquesta edició, 31 en categoria masculina i 31 en femenina. En total, 370 jugadors d'entre 15 i 16 anys procedents de les diferents federacions territorials. A la presentació de la competició s'ha tornat a incidir en l'alt nivell dels participants, ja que alguns dels tenistes que han passat en edicions anteriors acaronen el circuit professional. El que està clar és que hi ha un nivellàs. Eduard Güell, evidentment, i el, si no m'equivoco, el Nicolás Álvarez, sí, el que són nanos que estan molt posats el, a nivell home de juniors, a, ni, a nivell mundial són de lo milloret que hi ha. Clar, quan parlem del milloret que hi ha, i parlem dels que estan dintre dels 15 millors, els 20 millors del món, és que avui en dia el que és el 20 del món, demà passat pot estar el, el número 1. Jo he vist partits durant aquests anys i el nivell és altíssim, no? perquè aquests nanos, amb 15-16 anys, si tu vols arribar a ser alguna cosa al tennis, ja ho has de demostrar a aquesta edat. No? Aquí hi ha la base del tennis nacional diria jo, no. Equips que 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 no són qualsevol equip, és a dir, són equips que han estat classificats amb les seves respectives federacions territorials i que per tant venen amb amb un nivell de tennis eh molt gran, molt gran i molt maco i molt atractiu per tots aquells que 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 som amants del tennis. Aquesta cinquena edició de la Yellow Cup suposa un important esforç organitzatiu, ja que pel volum dels jugadors, els partits es jugaran a les 10 pistes que té l'Atlètic i en quatre del Club Tenis Castellà. Tot i que el torneig no comença fins aquest dimarts, el tret de sortida es donarà aquest vespre amb la tradicional desfilada dels equips i el sopar oficial. Les finals tindran lloc dissabte al matí. L'Atlètic convida els aficionats al tenis i a l'esport en general a que passin per les seves instal·lacions i participar així d'un torneig que un any més s'emmarca dins els actes de festa major de Terrassa. Canvis importants a la plantilla de l'esfèric d'hoquei lliga femenina per la temporada vinent. El conjunt que dirigirà un any més Octavi Font presenta quatre cares noves, dues d'elles procedents de la Lliga Italiana, entre les baixes més destacades, les de la xilena Panchi Donoso i Alba Romaguera. La plantilla d'Hockey Lliga de l'Esfèric presentarà canvis importants per la propera temporada. El conjunt que dirigirà un any més Octavi Font comptarà amb tres baixes sensibles. Una de les més significatives és la de la jugadora xilena Panchi Donoso, que torna al seu país. Tampoc seguirà Alba Romaguera, la gran especialista en les jugades a pilota aturada, que ha fitxat per un dels equips més potents de la Lliga, el Palau de Plegamans. L'altra absència serà la d'Ester Ferrer, que marxa al Sant Cugat, equip que torna a la màxima categoria. Per cobrir aquestes baixes arriben dues jugadores italianes, Elena Tamiozzo, procedent del Tricino, i Erika Girardello, del Berganze. Les altres dues cares noves de l'equip de font han jugat aquesta temporada a l'Hockey Lliga, però les files del Cerdanyola, concretament Maria Igualada i Andrea Simon. La resta de la plantilla continua. L'Esfèric, doncs, podrà comptar un any més amb algunes de les jugadores més destacades a la competició, com la també xilena Pancha Puertas, Sílvia Ferrer o la portera Noelia de la Peña. A aquest equip s'han d'afegir les jugadores del planter, com Sara Céspedes i Laia Paredes. Parlem ara Duque i Herba, s'acosten als Jocs de Rio i els seleccionadors estan acabant de tancar les llistes de jugadors i jugadores que viatjaran al Brasil. 18 terrasencs i terrasenques es mantenen a les convocatòries de cara a les dues noves concentracions que han arrencat avui a València i Alacant. La selecció espanyola masculina Duque i Herba disputa a partir d'aquest dilluns els 6 nacions de València Torneig d'on sortirà la llista definitiva de jugadors que marxaran als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. De fet, Fred Soller ja n'ha descartat dos, Ricardo Santana i Quique Castejón, per la qual cosa es mantenen els 10 agarencs en el grup dels 20 jugadors. D'aquests només en quedaran 18, 16 més dos reserves. L'equip espanyol debutarà amb Nova Zelanda en aquests sis nacions, partit que tindrà lloc aquest dilluns al vespre. Dimarts s'enfrontarà amb Argentina, dijous amb Irlanda, dissabte contra Alemanya i, finalment, Índia serà el seu últim rival diumenge. Per la seva banda, la selecció espanyola femenina es concentra també a partir d'aquest dilluns, però a Alacant. Fins divendres, el combinat dirigit per Adrian Locke jugarà quatre partits amb Escòcia. Vuit agranques es mantenen en aquesta convocatòria formada per 22 jugadores, de les quals només 18 disputaran la cita olímpica. La piscina municipal de Montjuïc de Barcelona està sent la seu dels campionats de Catalunya de waterpolo en categories formatives. De moment, el Club Natació Terrassa ha doblat a podi en aquesta competició. L'equip Benjamí Masculí s'ha proclamat subcampió després de perdre la final amb el Club Natació Barcelona per 6 a 4. L'altra medalla correspon al conjunt a la que ha aconseguit el bronze. Els agrencs han superat el Molins de Rei per 4 a 3 en el partit pel tercer i quart lloc. També cal destacar el cinquè lloc de l'Alevi femení del Terrassa. Els campionats de Catalunya, però, no s'aturen i al llarg d'aquesta setmana es disputaran les categories cadet i juvenil. Hem de seguir de prop com va l'evolució aquesta setmana d'aquestes categories cadet i juvenil, perquè després dels campionats de Catalunya venen els campionats d'Espanya i sempre, l'àrea olímpica cau alguna fase final del campionat d'Espanya en alguna categoria. És ja un clàssic quan arriba el bon temps, quan arriba l'estiu... S'acaba el... el curs escolar i arriben tots els campionats de Catalunya i d'Espanya. Exacte, els sí. esports d'aigua, natació, amb totes les seves sí, sí, passants sí. En, en categories base. I a més a més hem de seguir molt a prou l'evolució d'aquestes de, llistes dels futuribles esportistes terrasens que van als Jocs Olímpics de Rio. Molt bé, Joan, gràcies per estar amb nosaltres. Vinga, ens veiem. Bona nit. Adeu, bona nit. Una quinzena de persones queden un dissabte al vespre per anar a veure un concert sense saber qui actuarà ni a on. Us estem parlant del Terrassa Secreta, que arrencava aquest dissabte amb el cartell de complet. En aquesta ocasió, els assistents han pogut gaudir de la música de Jardín de Fàtima. Terrassa Secreta ha revelat el primer dels seus quatre misteris. Una casa del carrer San Isidre ha obert les portes i la terrassa perquè 15 persones privilegiades gaudissin d'una degustació de productes escollits expressament per l'ocasió, entre ells una varietat de vins de la Casa Martol i cerveses artesanes terrassenques de la cerveseria La Mola. Pocs minuts abans de les 10 de la nit ha començat el concert de Jardín de Fàtima, un duo de guitarra espanyola que ha ofert un concert de mitja hora en acústic i molt íntim. Les 15 persones que han estat en aquesta primera trobada del Terrassa Secreta han valorat molt positivament la idea bueno, és divertit anar a un espectacle que no saps el que et trobaràs i que et puguin sorprendre tant amb l'espai com amb el que veuràs. I bueno, és com una manera d'accedir a l'art d'una manera molt diferent, que m'ha agradat molt i segurament sí que repetiré. M'ha agradat molt, l'espai l'he trobat molt agradable i molt, tot molt íntim, no? que normalment no pots estar en un espai així. I la música també, molt agradable, molt tranquil·la. Realment ha sigut un moment molt màgic, m'ha agradat moltíssim tot l'espectacle. Ha sigut com un, una cosa molt diferent a tot el que estàs acostumat de, de l'art en si I, i una experiència que recomano a tothom. El proper misteri del Terrassa Secreta serà el 23 de juliol, el següent el 17 de setembre i l'últim el 15 d'octubre. Només queden places lliures pel darrer. De 15 en 15 anem a educar aquesta gent a experimentar amb, amb la cultura. Aneu a un concert, de, un concert de música, però no sabeu qui ve. Aneu a veure arts escèniques, però no sabeu què passa. Les dues properes trobades acolliran arts escèniques i l'últim tornarà a ser un espai per la música. Això sí, fins al dia del secret no se sabrà res de res. Els alumnes de Teatre Musical del Conservatori de Terrassa han presentat aquest cap de setmana l'Auditori Municipal Ani, de Charles Strauss. La història representa, representada per solistes, cors i orquestra gira al voltant d'un orfanat novellorquès on una nena, Ani, decideix rebel·lar-se davant dels maltractaments que els nens pateixen per part de la directora. Alhora, l'Ani acabarà passant el Nadal amb un milionari, acció que desencadenarà un conjunt de fets que canviaran la seva vida i la dels altres orfes. Amb imatges d'aquest musical, sota la batuta de Paco Rodríguez i Maria Teresa Bert, ens acomiadem. Gràcies per acompanyar-nos. Demà ens tornem a escoltar. Bona nit.